De vegades m'agradaria que tot tornara tot cap arrere. De vegades pense que l'amor és el més bonic que pot existir i al mateix temps destructiu, o que sana els malalts i reviu els morts. De vegades sóc feliç amb els meus i amb la gent que conec per cada racó del món, que cada festival és únic i especial, com el que un nosaltres es va conèixer, o que les cançons són la imatge de la nostra història i que cada persona és un món diferent, com cada perfil de Grindr, Guapa o Tinder. De vegades imagino omplir un estadi, però aquest cop tan sols era un somni. Tan sols balle i balle varies cançons de la gossa sorda. De vegades note que tot està escrit, però realment són versos invisibles. Que estàs inspirant-me, però en passat. A dia d'avui tan sols em llegeixes. I que les ferides ja estan tancades, però continuen fent mal, molt de mal. De vegades sent l'accent català i es recorde el teu somriure i els teus llavis. Em beses profundament. Avui no. Avui em surt un t'estimo i t'enyore. T'enyore i no ho puc suportar.